Bona tarda, avui és a 2 d'abril de 2015. El seu nom? José Navarro Llop. Vostè va néixer a Nonasp? En Nonasp. Quin any? El 33. Molt bé. I sons pares eren de Nonasp també, Sí. els dos? Tots dos, sí. I com se deia son pare? José Navarro Ràfales. I també va néixer a Nonasp? Sí. Bueno, l'any no ho sabem, però... L'any 2. Ah, molt bé. I la seva mare? Pilar Sí, Llop sí. Andreu. I va néixer aquí al poble? Aquí al poble l'any 7. Molt bé. El seu pare quin ofici tenia? Agricultor. I els pares del seu pare? Els pares del meu pare, o sigui, sí, era agricultor també. I la seva mare? Pues també agricultors. Agricultors. I els pares d'ella també? La Sí. seva mare, les coses de casa i també ajudaria... De casa i l'agricultura, sí. Molt bé. Molt bé, doncs vostè va estar aquí al poble, va anar a escola al poble, de petit? Jo vaig anar a escola fins als 9 anys. I als 9 anys A l'agricultura, a treballar. a treballar al camp. Molt bé, però ja perquè no va tornar cap dia o perquè... No, perquè tenia que anar al camp. O sigui, començar... I ell anava antes al camp, o sigui, però dies solts. Però a partir dels 9 anys ja llavors ja anava seguit. I ja no va tornar a escola? No, Ni quan plovia? no, ni quan plovia. Molt bé. Vostè se'n recorda quin mestre va tindre aquí al poble? Aquí al poble jo vaig anar amb Doña Maria i després al puesto de Doña Maria va vindre, o sigui, mossèn Alejandro, el capellà que hi havia al poble. I durant la guerra se van interrompre No, les... això és després de la guerra, Estan Clar, parlant vostè va néixer el 33, devia d'anar a partir dels 6 anys. a partir dels 6 anys. O sigui, tot això és fora de... Que és just després de la guerra. De la guerra. Molt bé. I com va continuar la trajectòria? Va continuar treballant d'agricultor? D'agricultor, doncs, hasta que tenia 22 anys. L'últim mestre que vaig anar, l'últim any, era Don Vicente. O sigui, després de mossèn Alejandro, l'últim any, que ja vaig passar als grans, que la meitat del curs ja no hi vaig anar, però va ser Don Vicente. I llavors ja treballava sol d'agricultor i després a l'estiu anava a ajudar-los a batre a la Mossana. Que on està això? Al Priorat? No, és a... Baix camp, no? No, O ja és al camp? No, és al camp perquè és la muntanya de Prades. Molt bé. I això, com és que anava allí? Perquè coneixien algú d'allí? Sí, la meva germana estava servint a Reus i on estava servint tenien una finca a la Mossara, al Mas de l'Onclet. Molt bé. I el primer any que estava allí va venir un senyor a fer uns marges i jo li ajudava. Que d'allí, aquest home era d'allí, de la zona? De la zona d'allí, sí. I ahir va ser quan se va iniciar en lo de Margener? I després, el segon any que hi vaig anar, doncs en vez d'ajudar-li, els feia jo directament allí.
O sigui, i llavors, pues, com aquí l'assumpte de l'agricultura estava molt malament, pues, el meu cunyat me va dir que anés a Castelldefels a treballar allà. Això a partir dels 22 anys? O sigui, sí. Va ser l'any que els de la Quinta Meua van anar a la mili. Doncs dels 21 o què? No, o sigui, l'any que es fa els 22 és l'any que es anava al... I vostè no va anar a la mili? No, o sigui, em va lliurar per fill de duda. O sigui, el meu pare va morir que jo tenia 14 anys. I llavors, pues, allà el meu cunyat els va dir que jo era paleta. No sé, jo no m'ho creia, però... Sí. I vaig anar a treballar d'aprendís. O sigui, llavors, què vol que li expliqui? Sí, bueno, un poc resumit així tot el que... Lo dels mares... Sí, però... A la Mussara quantes voltes hi vau anar a fer marges? És que anava a Hidalgs a batre. Sí. I allò de que inclús per vigilar el gra que sortia i d'això és pel propietari d'allí. I després van fer la carretera que va de la Mussara a Mont-ral. I clar, al fer la carretera, allò que tallen terra i això, llavors va fer marge de pedra i aquests marges els vaig fer jo. Molt bé. O sigui... Doncs si vol acabem primer la trajectòria i després ja anem a parlar més de lo dels marges. Perquè ja a partir dels 22 se queda a Castelldefels. Sí, després ja em vaig viure a Castelldefels, ja canvi tot, o sigui, els marges aquests de la Mussara va ser o sigui, estan jo aquí encara, va ser els anys 50 i... 52, 53 i 54, va ser... O sigui, aquests anys. I després està a Castelldefels i ja se queda per Castelldefels i Barcelona i... O sigui, ja al Castelldefels ja vaig ficar a treballar de paleta, que el meu cunyat em va dir que m'he per treballar a la Rocalla, a la fàbrica de Rocalla. Però ja estava jo treballant allí i em va dir, quin dia vens per fer la fulla, per entrar a Rocalla? Dic, no, dic, a la construcció es guanyen més quartos. Dic, ja no m'interessa entrar a la Rocalla. O sigui, ja vaig continuar treballant de paleta. D'ajudant i després... No, o sigui, vaig començar d'aprendiz. Perquè clar, el meu cunyat ja li va dir al contratista que jo era mig paleta d'aquí del poble, doncs ja vaig començar d'aprendiz. O sigui, i així vaig continuar. O sigui... I se va casar a Barcelona ja? Bueno, a Castelldefels? A Castelldefels, sí. I la nòvia era... la dona era de... De Castelldefels, sí, havia nascut a l'Hospitalet, però vamos, vivia a Castelldefels. I com se deia la seva dona? Maria Dolores García Román. I van tindre vostès una filla? Una filla i un fill? I un fill. Vale. Molt bé. I ja va continuar vostè de paleta i va anar pujant fins que se va fer la seva empresa? O sigui, llavors ens vam ajuntar 4 paletes i ens vam ficar a treballar per ofert. I agarrant faena... A partir de quants anys tindria? Pues això seria l'any 58, por ahí. Pues ja 25 anys. I llavors pues, vam treballar a Profet i vam comprar un terreno, vam començar una casa per compte nostra, o sigui,
fora d'hores de treball, vam fer el sòtano, la planta baixa i l'entresòl, i després ja vam començar a seguir. I vam acabar aquella casa, i vam fer una altra, i una altra, i hasta que ens vam jubilar. Així va ser gran promotor. Bueno, gran, anàvem fent. Molt bé. O sigui, doncs que, no sé, haurem fet uns 1.000 pisos per any. O sigui, més o menys. I vostè l'ofici de paletes l'ha ensenyat a la pràctica? Home, la pràctica de treballant, bueno, o sigui, jo ja era aficionat a fer coses, per això el meu cunyat va dir, quan me va dir que havia dit que era paleta, li vaig dir, bueno, com has dit que és paleta? Diu, allí n'hi ha aprendiços i tu que en saben menys que tu. Les coses així. Molt bé. I clar, sobre la marxa vas aprenent. Molt bé. Doncs parlem de lo de Picapedrer, que vostè va aprendre allà, i després lo de Marcener, vull dir. I després aquí al poble també va conèixer alguna persona que no sapigués fer? No. O sigui, aquí el que passa és que el meu pare també era aficionat a fer coses de pedra. Bueno, és que antes aquí tota la construcció es feia de pedra. El meu pare va fer un mas d'una finca que treballava, ell i el germà d'ell, i jo feia de peó. Això com vostè menut? menut? Però tenia 8 o 9 anys. O sigui, sí, no tindria més, no? Quan van fer el mas aquest. I després, ja dic, o sigui, aquell mas mateix, ja dic, el va fer el pare i el seu germà, que ni l'un ni l'altre eren paletes, o sigui, però ho sabien fer. I aquí al poble també havia fet alguna paret, jo de pedra. Però allò de dependre, doncs no. El que passa és que jo ho he sabut fer tot. Perquè quan la primera casa que vam fer, la instal·lació d'aigua i llum, perquè després vaig passar a ser lampista. O sigui que a Catalunya el lampista fa de l'electricista i fontaner. Doncs la primera casa que vam fer Panandres la vam instal·lar tota d'aigua i llum, un senyor que venia a fer hores per la tarda quan plegava, i jo. I llavors la segona casa que vam fer, que hi havia 24 pisos, aquella la vaig instal·lar tota completament, d'aigua i llum. Molt bé. Després ja vaig deixar d'instal·lar i de ser paleta. A la tercera casa ja no hi vaig fer res. O sigui, llavors ja em vaig dedicar al despatx. O sigui, i llavors pràcticament de llavors m'he passat la vida administratiu. I clar, o sigui, he fet alguna cosa, com aquí esta casa, que la vaig fer pràcticament la meitat jo, o sigui, i aquella altra, entre un peó i jo, la vaig fer tota. Però ja, això ja se té com a coja a mi, ja llavors. Molt bé. I per a fer el marge, vostè va veure diferències en com treballaven a la Mussara i aquí? Sí. Normalment aquí apenes hi ha de marges fets com se feien a la Mussara i, bueno, se pot veure aquí els marges els solien fer igual que feien les parets. En vez de fer, sin embargo, allà a la Mussara, i com els que jo he fet aquí, no gaires, se fan d'una altra manera, o sigui, se fan les pedres dretes i ben apretades perquè quedin fixes les pedres. Aquí no, aquí fan els marges i fan com si fes una paret normal. Però la fan a plom o la fan també una mica de talús? Una mica de talús. En els dos puestos? En els dos puestos, sí. I
Però la pedra és la mateixa? Perquè potser depèn del tipus de pedra? Caliça, més que res, ha de ser caliça, pot ser diferent a una de l'altra, més grossa, més estreta, més d'això, però normalment és pedra caliça. I per què? Per algun motiu? Perquè la pedra caliça és més forta, perquè l'arenisca, n'hi ha llocs que es fan arenisca perquè no n'hi ha d'altra. Però, clar, per travar l'arenisca se desfà més que res, sin embargo, la pedra caliça li piques i fa llesca. I aquella llesca la pots clavar entre pedra i pedra i queda fixat. O sigui que l'arenisca, això és difícil de fer. I per què creu vostè que es feien diferents? Potser a la Mussara el terreny és més pendent, no? Hi ha més erosió? No. I s'ha de fer més fort? No, és que a Catalunya no és sol a la Mussara, sinó que és a Catalunya per tot arreu. Veus, els marges estan fets d'aquesta manera que els feien allà a la Mussara. Vull dir que si vas per aquí per Falset, per Riudecols i tot això és que ara, clar, tot això està desapareixent. Però antes, per exemple, hi havia una tira d'avellaners i hi havia un marge que aguantava la terra per a aquells avellaners. Ara ho fan tot al revés. O sigui, ara treuen el marge, ho deixen en pendent tot, perquè com ho reguen en goteo i tot això, doncs no necessita que s'hi embalsi l'aigua. O sigui, llavors, antes de fer el marge perquè l'aigua no marxés, i ara això no té cap importància. Però tampoc no hi ha gaire diferència entre els marges d'aquí de Nonastres que puguem fer a la Pobla o... A la Pobla em sembla que els fan igual que a tot Catalunya. Me sembla, no he vist. Què voleu dir? Que els collen més la pedra, que la senten més, que aquí va més a l'ample, diguéssim? No, és que aquí tenen la mania de fer com una paret normal, la pedra en sec. I la pedra en sec és molt diferent, perquè primera que no hi ha de tocar la terra darrere, i segona que s'ha de ficar que si agafes una pedra així no la pots bellugar. Que no belluga. O sigui, ha d'estar travat. I és de la manera que encara que salti, aquí a la Mussara van fer una canterilla a la carretera i a la part de baix de la canterilla vaig fer un marge de 30 per 30 per 50 de alt, perquè l'aigua no entrés al treballat. I estant allí va fer una tormenta i va saltar l'aigua per damunt del marge este, i no va bellugar ni una pedra. O sigui, si allò hagués estat fet com una paret normal, doncs s'ho hagués emportat. Sin embargo, no va bellugar una pedra. I aquí quan hi ha riuades així, vostè vol dir que els marges són més fràgils i se'ls pot emportar més fàcil? Aquí, si fiquen pedra molt grossa i la fiquen molt escalonada, això s'aguanta. Però és diferent. O sigui, no sé, clar, que jo estem dient de marges i clar, n'he fet algun, però tampoc no m'hi he dedicat. No és allò que sigui professional de fer marges. I quins ferraments se necessiten per a fer un marge? Per fer un marge, un cordell i un martell i res més. I escarpa també? No. No cal? No. Per a es tallen o no les pedres? La pedra se talla amb el martell. No. És que no es pique la pedra de cala. O sigui, se talla en martell. En maceta? O en martell normal o en maceta? És que en si... Perquè aquí al poble utilitzen la maceta, no? He vist. Aquí al poble el meu pare tenia un martell, d'estos que tenen punta i pla, que per la pedra va molt bé. Però jo, aquest martell me'l vaig emportar a Castelldefels i no sé què es va fer, perquè clar, vaig deixar d'usar-lo i després he mirat en ferreteria i saber si en trobava un i no n'he pogut trobar.
de martell com aquests. El ferrer de la Fatarella ne fa a mà d'estos. Prou, sí. No, però ja ara... Sí, ara ja. No, ho vaig estar mirant pel marge este que vaig fer al Bolte, que el vaig fer més que res per replegar la pedra que hi havia per allà escampada i ficar-la al d'aixòs. I vaig estar mirant a veure si trobava un martell, però vaig dir que fent la maceta normal, esta de paleta, perquè martell no... Vaig mirar en algunes ferreteries i no en tenien. Sí. Molt bé. Així cordell, martell i la pedra. I la pedra. I la pedra, quina... Aprofitaven les que n'hi havia in situ? Sí, clar, és que ho has d'aprofitar tot. No, és que després, si es fan sec, interessa al darrere ficar bastanta pedra també. No la cara de davant sol. O sigui, sinó la pedra... Esta pedra de darrere té un nom? O sigui, el ripio. El ripio. O sigui, la que sobre, com que diu, fiques la grossa, això fiques a la cara de davant i tot lo de més se fica darrere. I quina funció té tota aquesta... Perquè la terra no toca les pedres de davant. Perquè el dolent és si hi ha terra entre les pedres, com plou, la terra rellisca. I llavors quan solen relliscar les pedres. Que és el que no deuen de fer aquí al poble, no? Que posen la pedra directament a tocar la terra. Ai, no fan el ripió. Aquí al poble no li fan este reforç de darrere del ripió. Home, és que clar, aquí al poble depèn qui ho fa. També és que, clar, dir el que se fa aquí al poble, pues cada un ho fa a la seva manera. Però quan vostè dia que la feien com una paret, se referia a això? A això, sí. Molt bé. I les pedres tenen algun nom segons com van col·locades? Per exemple, si diu la primera fila, això té algun nom especial? No. La base, per on comencen? Sí, bueno, sempre mirar de baixar una mica més de la terra. Fan fonaments? Sí, o sigui, no és fonament, però més que res perquè no quedi damunt terra. Perquè clar, si la terra de baix marxés, llavors té poca d'això. Ara tindré algo de base. I quina altura seria aquesta base enfonsada? Sí, un pam? 10 centímetres, sí, un pam. De 10 a un pam. De 10 a 20 centímetres de base enfonsada. Sí, depèn també d'aquestos tapes, que res és perquè mai marxo la terra de davall. Depèn també de com és també la terra. Exactament. Què més? Així vostès no anaven reomplint amb terra el marge per a falcar les pedres? No, és pedra seca. Pedra seca, No utilitzava mai cap tipus de ciment ni... Bueno, és que si gastes ciment llavors ja és una altra cosa. És que són coses diferents. Per exemple, aquestes de pedres estan ficades en ciment i després per darrere amb un tauló i ple de ciment. Sí, són decoratives. O sigui, aquí és per la pedra, no, i per aguantar també. Però, clar, per l'agricultura no es fa això, normalment. I el drenatge era per a tenir drenatge per quan plovia? Drenatge perquè pogués passar l'aigua quan plovia? No m'interessa si a casa de saltar per damunt, no. Perquè el drenatge no... O sigui, normalment els marges se fan per aguantar la terra i l'aigua. No interessa que marxi l'aigua. Molt bé. O sigui, el drenatge no se'n fa cas. Molt bé, què més mos pot dir? Després n'hi havia altres per a carregar les pedres, per a transportar-les. Això tenia algun nom, que allà aquí al museu estan? Clar, portar les pedres se podia portar o en carro o arrastrades, que hi havia una cosa que era com una fusta, que ho arrastrava un animal. Jo no tinc ni idea ni el nom que tenia. No ho ha vist vostè en funcionament? Ho he vist
Somerament n'he vist algun, però que ni ho he fet servir mai, ni sé el nom que tenia. Algo hi havia per una espècie de... per terra, una fusta, que l'arrastrava un animal, allò que per ficar quatre pedres. Com una A, no? Que fa una forma com una A. Dos així i una travada, o...? Bueno, davant sempre portava una cosa així perquè, clar, agafat en dos cordes o dos tiros per l'animal i ha de portar una cosa perquè no toco a l'animal els tiros, o sigui, però que no tinc idea ni els noms que té. I gastaven un cabàs també per a carrejar pedres? Bueno, allò és per replegar pedres petites, un cabàs, perquè ara, si són pedres, i jo, per exemple, aquí al Volter, amb una plataforma darrere un tractor, les vaig replegar, o sigui, busques la cosa més pràctica que hi ha, o sigui, ara se fa de moltes maneres, però no hi ha una cosa fixa. Molt bé. Vostè, tots els matxes que va fer eren en la mateixa funció o va fer diferents tipus? Jo els que vaig fer, ja dic, allà a la Bussara, un que em vaig fer era per fer com una espècie de parapeto perquè no passés l'aigua al bancal. Un mur. I d'altres a la carretera que van fer una tallada de terra i perquè no es desfés la terra, vaig fer llavors. I un altre que va començar el senyor que t'hi vaig vindre i després el vaig acabar jo, era davall d'una alzina que feia una pendent així i perquè quedés pla davall l'alzina per poder ficar-te a la sombra i això. O sigui, allò ja quasi bé és de jardiner, o sigui. Però no era per a protegir l'alzina, era per a poder ser... No, era perquè tingués un replà allà a la sombra. Que a vegades se fan voltant en algun oliver així per a protegir les raïls. Bueno, però això ja és l'agricultura, això seria a Llerabor al Mas. O sigui, era un plan de jardineria. Ara tampoc no he fet tants de marges i pols. I aquí vostè sí que va ajudar a fer una parets del mas, que feia son pare? No, allí feia de peó. Allí portava pedra en el carro i pastava el fang, perquè allí es va fer tot de fang i pedra. Les parets per a una casa sí que se posa... sí que se reomplin en pasta. És que per fer les parets per una casa d'això, antes, ara normalment ja no es fa així, però es feia en pedra i llavors sí, es feia en fang perquè s'assentés. Però clar, allò no tocava l'aigua, perquè el dolent de la terra és l'aigua, toca el granís. Clar, si no el fang és dur, és compacte. Exactament, però sí, per a fer un marge, llavors s'ha de fer en sec perquè no se reblandisqui i rellisqui. O sigui, però per a les cases, que aquí antes totes es feien, de pedra i fang, se fa fang. I com se preparava la pasta, l'esta del fang? El fang s'acabava en terra, si era terra bona, tirava aigua i una aixada se pastava. I quina terra se posava? A més, o sigui, terra que no hi hagués pedra, que fos algo d'argila. La que anava millor era l'argila? Sí, clar, perquè tenia més, o sigui, més d'això, més corretja. Corretja? No, és que aquí jo estic parlant i aquí direm de moltes de paraules, perquè aquí parlam d'una manera que ens hem inventat molts noms. Corretja què vol dir? Que sigui elàstica o...? Que té elasticitat, o sigui, que no es trenqui. Clar, així pot aguantar els moviments de la casa? O... No, perquè després quan se seque queda firme, però que no és una cosa que es desgrane.
I palla no se'n posa de palla? No, aquí no. La palla s'ha usat a molts puestos que feien blocs. Pues continuem. Sí, al dia de la palla jo sé que en alguns puestos feien toves per fer corrals, per fer construccions així petites i feien toves i ficaven palla perquè la palla lligui. Res, no, que diu que li torni a donar i ja està. Sí, ja està. Ah, vale. Molt bé. I això vostè ho ha vist? En quina zona? De les toves de palla. Més que veure-ho, ho he sentit dir, com el que diu, en algunes zones que no hi ha pedra com aquí. I per fer construccions petites feien toves, però per fer les toves hi ficaven palla. O sigui, de veure-ho fet no ho he vist fer, però ho he vist en alguns reportatges o coses, i de parlar amb algú, a vegades diuen allà se fa això d'aquesta manera. Hi ha altres tipus de construccions de pedra en sec que hagi vostè vist per aquí, per l'Onàs, pel terme, cabanes o... No, aquí de pedra en sec no n'hi ha... O de pedra en fang. En pedra en fang sí, aquí les cases totes s'hi feien antes. I, per exemple, al Monte forts de... El? Per exemple, els forts o cabanes o... A forns. Sí. Bueno, és que el forn ja és diferent, perquè el forn també es feien toves de fang, però aquí no s'hi ficava de palla. I, clar, a les toves llavors se coïen en el forn i aguantava així com... I això eren forns de pa o...? Sí, per forns de pa. O sigui, perquè, clar, si es feia els forns, per exemple, per fer guix, o d'això, això se feia forat a la terra, o sigui, per cremar un forn de guix. Vostè això ho ha vist fer o l'ha fet? Jo n'he fet. De forns de guix? El meu pare. Ah, però això també ens ho ha d'explicar, com se fa. Sí, és que jo he fet tots els oficis. Ja dic, he fet estar de comptable sense anar a escola un dia. I els forns de guix com se fa? El forn de guix és molt fàcil, o sigui, es fa un forat a la terra, si ja no està fet i que potser hi ha puestos que el trobes fet perquè és el puesto que hi ha guix. I no ho fa aprofitant un pendent? Sí, normalment se fa aprofitant un pendent perquè per baix has de fer un forat per clavar-hi la rama, la llenya. I, clar, l'has d'anar ficant per baix, llavors en postor pla no el pots fer perquè no t'aixiria bé. I es fa un forn redó, o sigui, es fa un clos redó de metro i mig o una cosa així, segons lo gran que el vols fer, i llavors a la part de baix fas una zanja per poder clavar la llenya i llavors s'agarra la pedra de guix i es comença a emparellar en sec i vas emparellant redó, deixes un forat per clavar la rama i després a dalt ho tanques. Llavors que vas emparellant i vas estretint per les penes d'aquest anti i després a damunt encara hi pots ficar bastant guix i llavors ja feia foc per davall fins que és... I el guix són pedres de guix, no? De guix. I el que fan és escalfar-les perquè se des... No, escalfar-les però bastant, O sigui que si vols fer un forn una mica gran, doncs a mi passes un dia i mig fent foc allà davall. O sigui, hasta que veus que està cuit. I quan està cuit, què vol dir? Que se pot desfer després la pedra o...? Després se pica i es fa pols. Molt bé. I
I ja està, doncs ja és guix directament, no cal fer-li res més. No, és guix, clar, però la pedra ha de ser de guix, perquè si ho fas en pedra de cala, fas el mateix, que surt la cal. Ja tens cal, molt bé. O sigui, la cal se fa igual que el guix. Molt bé. La cal. Però també és el mateix. Clar, avui en dia tot això ja es fa en fàbriques. I n'hi ha aquí al terme, tant d'unes com de les altres, de tipus de pedra de... De guix no n'hi ha gaire aquí. Sí que n'hi ha, però no n'hi ha gaire. La de cala sí, la de cala... Aquí en una n'hi ha barbaritat. I el guix i la cal s'utilitzen per a la construcció dels marges de pedra, però per a les cases, o per a dins? El guix, el guix se gasta per dins de les cases, clar. O sigui, és que el guix a l'exterior no s'hi pot posar, a l'exterior. Antes aquí s'hi posava, aquí al nas. Antes a les fatxades se ficava guix, però era guix d'aquí, del fet d'aquí que és més fort que el que fabriquen, com es diu. I la calç? Per a què s'emprava? La calç antes aquí se gastava per blanquejar, per pintar les cases. No hi havia altra cosa, no hi havia de pintures com ara per l'interior i es feien calç. Aquí al poble no es gastava pràcticament per altra cosa. Altres puestos se gastava per fer argamassa, o sigui, per emparellar ladrillos i tot això és per fer les parets i per emparellar pedra. També se gastava la calç en arena i una mica de ciment. Però antigament ni ciment tampoc, perquè no hi havia. Antigament se feien els murs en calç i arena. Molt bé. El que passa que això hasta dintre de 30 o 40 anys no es du. O sigui, no és com el ciment, que es fa dur de seguit, però això després és més dur que el ciment. Així, una paret d'una casa se podia reomplir amb argila o amb calç? O no és el mateix o la mateixa època? O sigui, aquí al poble no es feia en calç. La pedra. O sigui, ara la torre del campanar d'aquí de la iglesia, aquesta s'hi va fer, perquè també hi vaig treballar jo. O sigui, no gaire, però sé que fer uns jornals graciosos que es diuen. Graciosos? Doncs cada un del poble tenia que anar un dia o dos a... Se diu graciosos. Graciosos perquè no pagaven. Per gràcia. Per la gràcia de Déu. Exactament. O sigui, i es va fer tota en calç i arena. I una mica de ciment. La torre o sigui, el campanar d'aquí de la iglesia. Que és de l'any que posa allí, de l'any 50 i algo, no? Que es va... Sí, sobre els anys 50 o per ahí seria. O sigui, si ho posa, sí, sobre aquests anys jo estava aquí al poble. Molt bé. I tenim el forn de guix, el forn de calç, que això vostè ho va fer en son pare de quan era menut. Sí. Abans dels 14 anys. Sí. Hi ha altres construccions de pedra que trobem? Alguna font? Bueno, és que aquí antes pràcticament s'hi feien totes les construccions de pedra, aquí. O sigui, però no es feia cap cosa especial. I d'estes de volta no heu vist fer? No. Bueno, mentisco. He vist fer una, me pareix que 2 o 3 voltes i les 2 o 3 voltes va caure. Va caure. Si l'hagués fet jo avui, no cauria. De cabanes d'estes... Això va ser una bassa a
el mas que tinc jo. La va fer 2 voltes al pare i li va caure i després la va fer un cosí, el marit d'una cosina del pare i també va caure, i aquell era paleta. O sigui, vull dir que... Però que era una bassa? Sí. I portava una volta, que era una cisterna? Sí, una bassa, o sigui, una cisterna, d'aigua pel mas, i el techo el va fer el meu pare. O sigui, jo li ajudava, i el va fer de pedra volta, però li va caure ell i després li va fer un cosí, que era paleta, i també li va caure, però no era culpa que estava mal feta. La culpa era del que no tenia força als costats. I una cosa que es fa treballar en art ha de tindre apoyo. Per això t'he dit que si l'he fet jo no m'has caigut perquè sé com s'hauria de fer. Però el meu pare això no ho sabia ni els paletes d'aquí, perquè el cosí que li va fer era paleta i també li va caure. I al marge, vostès quan feien construcció, també feien alguna construcció, per exemple, escales? On ha vist vostè fer? D'escales de... Enganxades, inserides al marge, per a poder pujar d'un banc a l'altre? Bueno, sí. Jo n'he vist, però allò és que al ficar una pedra, fiques un parell de pedres. Aquí a la baixa el pare també els hi va posar 2 pedres, però clar, al caure-li el techo se li van portar les escales. O sigui, sí, que al gas tinc un tros, però n'hi havia allà al marge, n'hi havia 2 pedres per pujar, per fer d'escala, però jo no ho he fet, això. Molt bé. I alguna altra cosa al marge? Per exemple, a vegades aprofitem petits forats per poder guardar el càntir a la sombra o algun compartiment així? No, els marges, això no. Els masos sí que es feia una espècie de trampilla per ficar les coses, o sigui, com una finestra petita però sense foradar, i llavors per guardar les coses, però... Ara, és que, a part d'això, jo n'he fet molt pocs de marges. Quin contrast, no?, del camp a fer pisos a la ciutat. Quin contrast. És que jo no sé, jo he fet... O sigui, he fet de tots els oficis, o sigui, he treballat a la mina. O sigui... A la mina en quina època va treballar? Abans de marxar del poble? Sí, l'any 55, 3 mesos, de setembre, octubre, novembre i desembre. En 2 mines. Aquí al poble? A Miquerença. A Miquerença. A Miquerença. Bueno, Miquerença i una era de Miquerença, no, perquè era la granja allà, a la Vallfera, i l'altra a vora del Matret. I allà a la mina, a la primera, me van ficar allà un canyo que l'havien deixat abandonat perquè anava malament, i després, quan portava 3 o 4 dies, l'encarregat em diu: «Vostè sap emparellar pedra?», m'han dit. Dic: «Sí», dic, una mica. Diu: «Vol fer d'esponer?» Dic: «Doncs vale». Dic: «Per almenys no guanyaré el jornal», perquè d'altra manera no me'l guanyaré. I els últims, no sé si un parell de setmanes, vaig estar fent d'esponer allí, que en pedra se tapen los caños, o sigui, en la mateixa pedra que surt per allí dins de la mina, se fa una paret i així, perquè no caigui. Se veu, no, allà on entra el canyo, allà on s'ha tret el carbó, o sigui, i allí també vaig estar emparellant pedra a la mina. Molt bé.
Vostè era... Quants germans eren, vostè? Quants germans eren, vostè? 3. I vostè quin ordre és? El més petit. I el més gran era? Bueno, és ma germana, bueno... Que com se diu? Rosa. I després ve? Pilar. És a dir, que vostè és l'únic xic, no? Sí. Que Pilar ja es va morir. Molt bé. Jo soc l'únic xic que era el més petit. I de les terres de la seva família, a vostè no li va plantejar de quedar-se per a treballar a les terres? Bueno, aquí el problema era de que les terres donaven molt poc i no en teníem gaires. I treballàvem terres a mitges i per això ja havia que la cosa no funcionava. I llavors vostè va marxar i aquí se van quedar sa mare i les dues germanes? No, estaven les dues casades. Ja estaven casades. Estaven al poble o no estaven fora, no? També? La una estava a Castelldefels, que és allà on vaig anar jo, i l'altra estava a Tarragona. I la seva mare? No, a Reus estava. Estava a Reus encara, després van anar. Que les seves germanes van anar a servir fora i ja se van quedar o...? La segona va anar a servir i es va casar amb un d'aquí del poble, es va quedar a continuar allà, i la més gran se va casar aquí i després van anar a viure allà. I en aquella època, la seva mare se va quedar al poble, no? Sí. I en aquella època hi havia també molts d'aquí del poble que van anar més lluny, a l'estranger? Aquí més van anar a Catalunya que a cap lloc. A l'estranger van anar pocs. I de la seva quinta, quants van marxar proporcionalment? De la meva quinta, pues 3 ja estaven fora. I inclús ja no van quintar ni aquí, de la meva quinta. És a dir, la majoria? No. Aquí, quan mos van medir, estàvem 8. O sigui, quan te medixen, que quintes, doncs estàvem 8. La meitat, més o menys, no? No, més de la meitat dels quintos. Jo que a fora 3 me pareixia més sona aquest any. Menys de la meitat. Sí. Molt bé. Després, ja aprofitem, parlem una mica més de l'escola. Se'n recorda vostè records de l'escola, què feia, si portaven llibre o...? Jo m'acordo com si fos avui. Sí? Quants eren? Anaven xics i xiques separats, no? Sí, anàvem separats. O sigui, aquí hi havia 4 aules, o sigui, 2 de xics i 2 de xiques. O sigui, els petits i els més grans, o sigui, igual xics que xiques. Sí. Però les de baix eren dels xics i les de dalt eren de les xiques. Sí. De totes les edats, junts? No, o sigui, l'estar de 6, em sembla que era de 6 a 8, eren en una aula. I de 8 en endavant era l'altre. O sigui, eren els petits i els grans. Molt bé. I quants eren més o menys en la seva classe? Pues això sí que... no sé. Pues puede ser uns 40. I cada un tenia el seu mestre, cada classe. Sí, hi havia 4 mestres. Els pupitres així eren com aquesta classe que està al museu? Sí. Dos de 2 asientos i la taula i el tinter allà al mig, això sí. La taula que hi ha al museu
és la que teníem aquí als col·legis. Molt bé. O sigui, ara ja dic, o sigui, a la de grans sol hi vaig anar part d'un curs. Clar. I en la que era de petit se'n recorda què feien a classe? Sí, o sigui, llegir i m'acordo que dibuixàvem a les finestres. Com? Per calcar. O sigui, calcàvem els dibuixos i inclús jo la dels petits l'últim any me van donar un diploma de... O sigui, els dos diplomes de primers me'l van donar a mi i un altre. I els números sempre m'han agradat a mi. O sigui, així com la lletra no n'he després mai. O sigui, els números m'han agradat sempre. I ja li ensenyaven a sumar, restar... Vaig arribar a fer hasta raïz cúbica. Ah, sí? No... Però allí a escola? Sí, l'últim any. O sigui, vaig fer un raïz cúbica i tot. O sigui, passa que em ficaven un problema i quan ho feia sempre el mestre me deia sí, el resultado está bien, dice, pero para ver, dice, si lo hiciera de esta manera es más fácil. Sempre anava a buscar, el resultat lo trobava, però sempre em deien que no es tenia que fer així. Però jo traia el resultat a la manera que fos. I després estant aquí, inclús vaig estudiar de ràdio i televisió. Això quan? Estant aquí al poble encara. I com estudiava això? Per correspondència. I se'n recorda el nom de l'acadèmia? CCC. Ah, sí. Molt bé. És a dir, vostè va ser d'escola que sabia llegir i escriure bé? D'escriure no. Jo no he sabut mai per servir una H ni per què s'ha de ficar B o V. Això no he sabut mai. Però va poder estudiar per correspondència, sol? Vaig estudiar, no, o sigui, ràdio i televisió. La teòrica la vaig fer tota, aprovada, perquè feien... O sigui, tenies que enviar les respostes, dient si estava bé o hi havia alguna pega o això. I vaig fer el curs. O sigui, el vaig començar aquí, però el vaig acabar a Castelldefels. Llavors, vaig fer un comprovador de vàlvules, ja quan vaig acabar la teòrica. Vaig començar amb la pràctica, o sigui, però clar, la pràctica te la tenies que fer tu, perquè ja sabies la teòrica. I llavors vaig començar a muntar una ràdio. Però no ho vaig acabar. Però la ràdio està aquí. O sigui, vull dir que la ràdio... Aquest ofici no el va acabar de desenvolupar mai? No, per culpa de la nòvia i per culpa dels socis. Ja no tenia temps. Era una cosa que era per molt temps, però clar, ja llavors se va acabar el temps. Molt bé. I se'n recorda... Sí? Sí. Quan anaven a l'escola de menut, quins jocs feien entre... Llavors els únics jocs que hi havia eren a jugar al futbol amb una pilota de draps, o sigui, o a córrer o coses d'aquestes. No hi havia de jocs llavors de cap classe. O sigui, a més és que ja començàvem als 6 anys. No és com ara, que comencen als 2 anys o a l'any. O sigui, no hi havia jocs. I fins als 6 anys què feien? Estaven a casa... A casa o al camp ja. Llavors a plegar olives o
o a fer coses que fes. O sigui, llavors la vida era així. O sigui, Molt bé. I ja quan es va jubilar ha tornat a viure a l'ONASP? a no anar, sí. O sigui, està ma filla aquí, Sí. perquè si no, doncs és possible que no. No? On li agrada viure més a vostè? Aquí, Al poble? al poble, però has de tindre algú. O sigui, en realitat, quan me vaig jubilar, bueno, antes de jubilar-me, o sigui, llavors amb la dona, doncs, he de viure aquí, però la dona diu, sí, però hem de viure separats. I clar, llavors va ser quan vaig fer l'altra casa. Ah, molt bé. O sigui, llavors estàvem junts, Sí. però cada un a casa seva. Ah, molt moderns, no? Perquè esta casa la vaig fer per vindre de vacacions, com que dic. Sí. Però ma filla se va casar i la fica a viure aquí. O sigui, llavors, clar, veníem, però de vacacions doncs estàvem junts. Però ja per vindre a viure seguit, doncs, la dona va dir, sí, però hem d'estar separats, i llavors vaig fer l'altra casa. Clar, si no hagués estat ma filla aquí, doncs no sé el que haguéssim fet, però ja era més difícil. I si s'hagués quedat al poble, sense marxar fora? Pues, una de les coses que vaig començar a estudiar ràdio i televisió va ser per això, per veure si podia fer alguna cosa, perquè, o sigui, no hi havia vida. Això passa com totes les coses. Si un està mig bé, doncs continua mig bé, però si un veu que està la cosa malament, doncs has de canviar. I jo vaig canviar i m'ha anat molt bé a la vida. O sigui, però si un té aquí, doncs ja tinc amics que tenien més terra i allò estaven més bé i així hem continuat. Cada un, no?, fa la seva. Exactament. Jo el que passa és això que he fet tants oficis i tantes coses, perquè ja dic, o sigui, una vegada vam muntar l'empresa això, o sigui, bueno, quan vam acabar la ciutat a casa, doncs ja llavors ja m'he dedicat més al despatx que res, perquè clar, de treballar a l'obra és res. O sigui, només a 7, sí, vaig fer la casa esta, després aquella altra, o sigui, però allà baix no. Molt bé. Doncs moltes gràcies.